Què tal? Bona tarda, estem a Radiofònics, estem emocionats perquè avui coneixerem a una persona molt especial. Entrevistem el productor de Ràdio Estel, David Garcia. Bona tarda, David, què tal? Bona tarda a tots, quina energia, Màxima energia perquè estem emocionadíssims. Com podem fer-ho per saber què és un productor? Doncs parlant amb un d'ells, i a més amb un que té una veterania, una experiència, 16 anys a Ràdio Estel. Què fas fent de productor? Què es fa? Doncs mira, el productor més que tot és com l'escaleta, no, del programa, qui organitza les entrevistes, qui convida els convidats, qui fa l'agenda, el calendari... O sigui, la cuina, no? Tu cuines per darrere, sí. No? Jo sóc el que faig la cuina i després els presentadors sou com els cambrers, no?, que ofereixen el producte. Doncs una mica així seria. I com vas arribar a Ràdio Estel? Perquè és que 16 anys ja, com pot ser tant temps, des dels 20 anys, no? Doncs mira, sí, jo vaig sortir d'una escola que es deia Aula Ràdio, sí? I vaig fer uns cursos, també de locució i radiodifusió, i llavors una companya d'allà em van dir hi ha una emissora aquí a Sants, a Barcelona, que busquen gent, i llavors jo vaig dir, bueno, vaig a veure quina és, i vaig anar, vaig fer l'entrevista a Ràdio Estel, això va ser un dia 23 de setembre del 2009. Això queda gravat, Queda gravat, això, el dia, Sí, va ser un dia abans de la Mercè, o sigui, ho tinc gravat. I va començar fort perquè l'altre dia era la programació especial de Ràdio Estel que fan cada any per la Mercè i va ser també una experiència, no?, de veure una emissió en directe i etcètera. Va ser molt emotiu, molt maco. Alguna vegada, també, a part de productor, has fet directes, has entrat en algun programa especial, has estat enviat a algun lloc? Què has fet? Bueno, jo és que, a banda de Ràdio Estel, també tinc un programa propi. Així, a format propi. Sí, jo sóc el director d'un programa que es diu Raíces. Raíces? I de què va Raíces? Sí, parlem molt de cultura andalusa a Catalunya, de que es fa aquí, de flamenc i tot això. Això i llavors jo sóc el locutor. I on l'emeteu, aquest programa? Això s'ha de saber. Doncs mira, surts amb emissores locals com Ràdio Sant Boi, Ràdio Voltregà i també per internet. Aquí tenim gent de Sant Boi, imagina't. Ostres, impressionant. Doncs mira, doncs, som veïns, com aquell que diu. I quin dia el feu, el programa aquest? A veure... Doncs a Sant Boi surt els dissabtes de 1 a 2 i els dilluns a Ràdio Voltregà, que és a Sant Hipòlit de Voltregà, a les 8 del vespre. I es pot recuperar online també, així a la carta? Sí, tenim la web, tinc una web que és www.programasraices.com i allà hi ha novetats, activitats que fan les entitats andaluses, agenda del flamenc, d'actuacions, entrevistes que fem, reportatges, molta cosa. I això es nota que ho vius amb passió, perquè t'ho detecto, Detecto... Sí, això és el que sempre m'ha apassionat, aquest món. Ostres, fantàstic. I tornant a Ràdio Estel, això de productor, què més t'apassiona? Què és el que més et crida l'atenció quan fas de productor? Què és el que et fa sentir el picorcito? Sobretot que tot vagi com un ha pensat, que a l'última hora no et fallin, ni a l'última hora no agafi la trucada, això que tot rutgi bé. Però sobretot el que més m'apassiona és quan hi ha una cosa imprevista, una última hora, que s'ha de moure, tirar l'agenda, s'ha de fer trucades, s'ha de gestionar... O sigui, com el directe, no? Com diguéssim, la frescor del directe, és el que més m'agrada. Que és la part més difícil, no? També, això, el directe, sí, perquè també si és el més difícil, clar, perquè sí. Llavors... Clar, hi ha una notícia millor d'última hora i s'ha de buscar corrents algú que pugui parlar o alguna veu autoritzada, s'ha d'entrar, o inclús alguna vegada, quan, per exemple, Ràdio Estel, pel caliu que té, quan va morir el papa Francesc, doncs corrent, trucant a contactes, trucant al directe, ens va entrar molta gent important, o sigui... Recordo, vau fer un programa especial, vau entrevistar Déu i sa mare, pràcticament. Ah, però això mai millor dit, o sigui que va ser una cosa molt intensa i alhora també molt emocionant perquè és la màgia del directe, no? La màgia del directe, clar que sí. David, i com desconnectes de la ràdio? Perquè, clar, estàs tan allà implicat i fa Ràdio Sant Boi i a Ràdio Estel. Què fas per desconnectar de la ràdio? Perquè això ens convé, perquè, clar, aquí tots som o serem professionals del tema i necessitem saber una mica com baixar aquesta adrenalina que ens porta la ràdio. Jo crec que d'aquest món mai es desconnecta perquè encara que perquè jo conec molta gent que s'ha jubilat i encara continua activa al món de la ràdio, però jo crec que moltes vegades, sobretot un productor, apagant el mòbil s'ha desconnectat del tot, però bueno, mai millor, sempre hay que estar una mica amb l'ull obert, perquè l'actualitat sempre és molt important.
Doncs, David, ostres, apassionant. Però tindràs hobbies, a part de la ràdio. Vas al gimnàs, jo què sé, vas a... Sí, al gimnàs, sí, també bé. estic en una entitat, soc el vicepresident d'una entitat, o sigui, anem fent Quina de tot. entitat, a veure? Bueno, tot està al voltant, no, d'aquest món flamenc que t'he dit, que és una associació andalusa aquí a Sant Boi, la Casa de Sevilla. Que bé, I llavors que bé. aquí soc relacions públiques, o sigui, Hombre. també soc el vicepresident, o sigui, fem una Impressionant, mica, portem les xarxes socials d'allà, o sigui, fem una mica de tot. Doncs, David, ostres, impressionant el teu currículum. Estàs de productor Ràdio Estel, presentant Raïces, podem escoltar Ràdio Sant Boi, Ràdio Voltregà, si no recuperar per internet, Sí. has dit programa raïces.com, entès? Sí? Sí, Doncs, sí, correcte. doncs et seguirem, David. Ens hem fet fans de tu. Amb 5 Doncs minuts. moltíssimes gràcies. Enhorabona. Ja sabeu, esteu convidats quan vulgueu. Ostres, doncs enhorabona per tot el que fas, molts ànims i visca el David Garcia, visca Ràdio Estel, visca Ràdio Sant Boi, Ràdio Voltregà i Radiofònics. Fins aquí Això l'entrevista. David, gràcies, fins una altra. Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Adéu.